Rampa de plom, rampa de plom, rampa de plom, rampa de plom. Del cel ha baixat un àngel i ha caigut en un corral, el corral de la masia d'un pastor que es diu Pasqual, el corral de la masia d'un pastor que es diu Pasqual. Cap al migdia, canti refila, cap al Pasqual, repica el timbal. Rampa de plam, rampa de plam. Que són festes d'alegria, festes santes de Nadal. Que són festes d'alegria, festes santes de Nadal. Que és aquest fullon que sento aquí baix en el corral, en el corral. Si em toqueu les pessigolles, sabreu qui és en Pasqual. Si em toqueu les pessigolles, sabreu qui és en Pasqual. Cap al migdia, canta i refila, toca el Pasqual, repica el timbal. Rampa de plam, rampa de plam. Que són festes d'alegria, festes santes de Nadal. Que són festes d'alegria, festes santes de Nadal. Ai, Pasqual, no t'esperveris, sóc un àngel celestial, molt celestial. I en els àngels de la glòria no se'l rep a cops de pal. I en els àngels de la glòria no se'l rep a cops de pal. I vinc a fer-te l'anunciada, i tu encara em vols fer mal, em vols fer mal. Si m'ho penso, jo no baixo i t'envio una postal. Si m'ho penso, jo no baixo i t'hi foto una postal. Cap al migdia, canta i refila, toca el Pasqual, repica el timbal. Rampa de plam, rampa de plam. Que són festes d'alegria, festes santes de Nadal. Que són festes d'alegria, festes santes de Nadal. Que són festes d'alegria, festes santes de Nadal. Jo sóc el Josep Maria, tinc cara de bon minyó. Mireu-me, ningú diria, sóc el simpàtic pastor. Xarampim, xarampim, xarampia, xarampim, xarampim, xarampó. Xarampim, que Josep i Maria tenen un petit minyó. Jo li porto aquestes calces que em va regalar l'hereu. No l'abrigaran pas gaire i molt menys si se les treu. Xarampim, xarampim, xarampia, xarampim, xarampim, xarampó. Xarampim, que Josep i Maria tenen un petit minyó. Xarampim, xarampim, xarampia, xarampim, xarampim, xarampó. Xarampim, que Josep i Maria tenen un petit minyó. A Belém me'n vull anar, a Belém me'n vull anar. Vols venir, tu rabadà, vols venir, tu rabadà. Què passa? Però, escolta, Martí, espera, espera, és que no, no tenim no rabadà. Rabadà. Com? Però aquell despistat d'allà... Hi ha una persona allà... Espera. Sí, sí. Jo penso que és la persona de no. Per fer el rabadà. Escolta... Ja tenim rabadà! Ja tenim rabadà! Guaita'l, ja està. Ja hi és, d'aquí. Oi que queda bé? És que rabadà amb el cap gros, que no li entra la barretina. Vinga, vinga, fes pressió, que entrarà. Ara! Ara. Va. Ah, estàs bé, eh? Sí, sí. Va, doncs. Sí. Temi? Torni, va. Torni. A Belém me'n vull anar. A Belém me'n vull anar. Vols venir, tu rabadà? Vols venir, tu rabadà? Vull esmorzar. Ja hi som. Ja està. Ja hi som. Va. A Belém esmorzarem. A Belém esmorzarem. I a Jesús adorarem. I a Jesús adorarem.
I amb neu hi anem? Vull esmorzar. Oh, que és pesat aquest tio. Comencem només ara per tenir gana, eh? Va, va, doncs. Per la neu que el camí hi ha, per la neu que el camí hi ha, la calor ja la fondrà, la calor ja la fondrà. Oi, la que fa? Sí. I l'esmorzar? Sí. Però et dono menjar, la teva. Només pensa en menjar, aquest xicolà. Sí. Montse, ja si li dones menjar, va. Tu les teies portaràs, tu les teies portaràs, i el camí il·luminaràs, i el camí il·luminaràs. No ho faré pas. Ah, no. Ja vull esmorzar. Sí, vull esmorzar, sí. Està bé, clar, ja ho entenc. Però... Que no saps que aquesta nit, que no saps que aquesta nit, ha nascut Déu infinit, ha nascut Déu infinit. Vull esmorzar. Ah. Què t'ho ha dit? Va, deixa'm estar. Va, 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 va. Vaja prou, saps el que et dic. Vaja prou, saps el que et dic. Que de tu ja n'estic tip, que de tu ja n'estic tip. Sense esmorzar? Sí. Va, jo ja hi estic. Molt bé. Doncs avant i no bevem. Doncs avant i no bevem. Que ja és hora que marxem, que ja és hora que marxem. Cap a Belém! Vull esmorzar! Saps què? No hi podem donar. Rabadà, espera, rabadà. Menja.